Uns quants dies abans de l'estat d'alarma, un dels llibres de referència del teletreball es va convertir en gratuït. Òbviament, algú hauria pensat que era el moment de fer caixa, però el periodista valencià David Blay, l'autor, va triar posar-lo a disposició de qualsevol en la seva pàgina de LinkedIn. Amb el títol «¿Por qué no nos dejan trabajar desde casa?», este manual aprofita i prou en aquestes situacions. Inclús al final del llibre es parla de la manera de fer efectiva la criança dels xiquets i el teletreball. Però millor, David, conta'ns-ho tu. Presenta't. Bueno, pues soc un periodista que ha diversificat molt el seu producte, que no només treballa en la ràdio o té un gabinet de comunicació on pot estar en esportistes paralímpics o startups, sinó també dona conferències, presenta events i des de fa prou de temps predica sobre teletreball, que és una circumstància i una paraula que s'han posat molt de moda en aquests moments. Ara mateix estic intentant que tots els clients en els que encara treballe continuen tenint un impacte per a que siguem treballant fins que acabi esta crisi del coronavirus. Altres s'han caigut simplement, a lo millor perquè estaven treballant en events i, òbviament, tot s'ha parat, però encara així pues, estem reinventant un poquet i intentant fer un congrés per ajudar a tota la gent a entendre la situació en la que estem en aquests moments. I el confinament m'ha pillat en València. Jo soc d'Almussafes, però fa molts anys ja que visc en la ciutat. I bueno, estic en casa, en la meva dona, que també és periodista i també teletreballa, o sigui que algo de ventatge teníem. I en les dues filles que tinc, una de 7 anys i una de 3. Per què vas triar pujar el llibre de manera gratuïta al teu LinkedIn? Quanta gent l'ha consultat? La veritat és que ho vaig fer abans de l'estat d'alarma, perquè ja veia el que podia passar i em vaig donar compte de que molta gent, perquè ja havíem vist que algunes empreses estaven migrant al teletreball, que molta gent anava a tindre que posar-se a treballar en casa d'un dia per l'altre, i com en aquest país no hi ha formació al respecte, entenia que no podíem sumar l'ansietat de tindre que treballar en casa a la que ja teníem pel tema de la salut i pel tema d'estar lluny de les nostres persones volgudes. I per això vaig decidir posar-lo en LinkedIn, vaig decidir anunciar-ho. A més, vaig posar-lo a disposició d'algunes col·laboracions que tinc. Pues en el màster de gestió deportiva de la Universitat Politècnica de València, ells també l'han compartit. En el centre, en el CEI d'Alcoi i de València, que és la iniciativa d'Emprenem Junts, també ho han fet. I no sé el nombre de descàrregues perquè en LinkedIn no t'ho diu. Sé que més de 2.000 persones han vist aquest post i després en cada webinar que ha fet, que crec que em porta 7 o 8, però ja m'ha perdut sobre teletreball, li ha dit a la gent que anava al meu perfil de LinkedIn per a poder descarregar-se'l. I n'hi ha molta gent que m'ha dit que l'ha llegit i li ha servit. N'hi ha molta gent que m'ha dit que l'ha descarregat. I només en això pues, jo me trobo molt bé, perquè entenc que en una època de crisi el primer que has de fer és donar. Si després, com diu una amiga meua, t'apareix un cisne negre i tens treball de formador o de conferencista en teletreball, després d'això és una cosa, però el primer que hi ha que fer, almenys en la meva opinió, és ajudar, i és el que he intentat fer les dues primeres setmanes. Primer en el llibre i després ja atenent a tot el món que me tocara. Hi ha perfils de teletreballadors definits? Explica'ns-ho. Sí, jo crec que n'hi ha com tres perfils, no? Qui està sol, que ja té una solitud prou important i això no és fàcil de portar, però al final té molta llibertat per poder treballar i per poder fer altres coses. Qui té persones al seu càrrec, no parlo de xiquets, sinó gent major, de la que a més està preocupat perquè no sap si se poden contagiar o no, i això també genera un estrès, i qui té xiquets. Esta és la meva opció, perquè és la que tinc. No? Al final, crec que hem que ser conscients de que ni podem fer totes les hores que feien quan estàvem contratats, ni té sentit, ni té trellat fer un horari lineal. Els xiquets, depenent de l'edat que tinguen, van a tendir a voler la teua atenció. I si no hi la dones, te van interrompre més que els companys de treball. Per això jo crec que, ja que
posar-se en un modo molt diferent del que tenim habitualment, perquè estàs en una societat enfocada al treball i després a la família, i ahí hi ha que pegar-li la volta. Tu has de ser conscient de que has de cuidar els teus fills i trobar micromoments on veuràs que eres tremendament efectiu per a poder anar treballant. Crec que tot el món és conscient de que no se pot treballar al mateix ritme, que tot el món també té una certa indulgència, que després, si des de la teva empresa, per exemple, te marquen uns objectius, si tu els complixes, dona igual com es passes. I inclús una de les coses o de les conclusions a les que ha arribat és el fet de que segurament ja està molta gent pues, a mitja jornada, no? Contractada, i veiem normal que te vagin de 9 del matí a 1 de la vesprada o de 10 a 2. Partint de la base de que n'hi ha molta gent que va necessitar seguir fent un horari lineal, plantejava en algun dels webinars per què aquestes persones no poden treballar si són les mateixes 4 hores, de 9 de la nit a 1 de la matina, i el resto del dia estar cuidant de la seva família. I, en general, sabent que això es pot allargar, quines són les mesures que hem de prendre i quines rutines clares hem de fer servir? Sí, jo crec que la gent ha de tindre molta consciència que es pot allargar. Avui m'ho comparàvem i teníem molta raó en un esportista que es lesiona, i que primer passa per una fase d'incredulitat, després passa per una fase de no acceptació, després passa per una fase d'acceptació i després es posa a treballar, no? Entonces, al final, a mi el que me sembla és que, per lo menos al principi, la necessitat és la d'estructurar-ho tot, posar-te un horari per tot. Hasta aquí no la descanses. Jo crec que la gent, un dels grans errors que està cometent és que no descansa o descansa menys que quan estava en una empresa. I això te va mermant psicològicament. I crec que una vegada hagis fet això i t'hagis anat acostumant, sàpies també els temps que necessites per fer cada cosa, va ser molt més fàcil anar sent operatiu i saber que potser si te tanques mitja hora, en mitja hora pots fer el que abans fes 2 hores perquè estàs procrastinant, no? També li diria a la gent que es meneixi, que una de les coses de les que ens podem aprofitar és que n'hi ha molts webinars o en les xarxes socials gratuïts per a poder fer esport. Que facin esport perquè et va ajudar a cremar tota la negativitat que pugues tindre. I després, que el cap de setmana és per a descansar. Era per a descansar ja quan treballàvem, i ha de ser per a descansar ara. Per això és molt important que intenten no contestar mails, perquè, a més, el que estàs fent és educant també a la gent en això. Per això jo crec que desconnectar un poc del mòbil, que l'estem mirant més del que el mirem habitualment, també ens pot ajudar a donar-nos compte de que no passa res, que després tornes a encendre els datos del mòbil i bueno, pues sí, tens algunes coses que contestar, però vas a tardar menys que si les estàs contestant de manera constant, perquè t'interrompen, tens que tornar a concentrar-te, potser t'estan anant el que estàs fent.